Aviam, la valoració que nosaltres fem és... Estem contents d'alguna manera d'haver pogut posar un peu a l'Ajuntament. Ens sembla que, clar, estem en clara minoria i, per tant, nosaltres anirem fent la nostra feina pel qual ens havíem plantejat presentar-nos a les eleccions. Pensem que els vots que dona Convergència, en aquest cas al PSC, per nosaltres no canvia massa l'escenari i, en principi, aquesta una mica és la valoració. Què més em preguntes, disculpa? Nosaltres el que plantejàvem, el fet de posar un peu a l'Ajuntament, és de poder conèixer el que s'hi dona. Pensem que és un front més de lluita, pensem que evidentment no s'acaba tot aquí. Nosaltres hem de seguir mantenint el nostre paper al carrer, les nostres lluites, seguir fent la mateixa feina que fèiem fins ara i, a més, com la CUP forma part o sigui, és la branca institucional de la lluita institucional, nosaltres en aquest cas posem aquest peu aquí i intentarem fer la feina que ens ha encomanat. És el que deia abans, nosaltres pensem que no variem gaire l'escenari, o sigui, la majoria absoluta està en 11. De 9 a 11 hi ha molts altres grups que tenen 2. Es podria pactar petites coses en cada moment i potser hagués afavorit que en algun moment ens haguéssim pogut posar d'acord en alguns temes amb l'oposició, però com realment la situació és molt variada, la quantitat de partits que hi ha a l'oposició, nosaltres pensem que no varia gens a l'escenari i nosaltres venim a fer la mateixa feina, hi hagi aquest pacte o n'hi hagués hagut un altre.